El Club Bàsquet Cardedeu ha pujat aquesta temporada a segona categoria, de moment, amb no gaire sort. Dels 10 partits jugats, només han tingut ocasió de guanyar-ne 2. Això els fa estar, per ara, en última posició amb 12 punts. Comparteix aquesta puntuació també a l'EA Camp Santa Susana. L'Illa Fantasia de Vilassar de Mar és la capdavantera de la classificació amb 19 punts. Cardedeu visitarà aquest equip en la jornada 28, el proper 24 d'abril. El darrer partit jugat, l'equip local es va veure les cares amb l'UE Ripoll a Esports 2000. Aquest equip es manté en desena posició de la classificació i va saber mantenir la seva puntuació favorable durant tot el partit. A mitja part ja marcaven una diferència de 7 punts per sobre. Al quart període aquesta diferència va augmentar fins als 22 punts per sobre, deixant el marcador 37 a 59. Durant la jornada 19, l'equip local no va trobar la sortida del partit i es va haver de resignar a perdre el de 25 punts, amb un resultat de 49 a 74. El Club Bàsquet Cardedeu es desplaçarà la propera jornada cap a Santa Susana per enfrontar-se amb l'equip amb el que comparteix posició en la classificació.